Bon dia a tots i a totes, els que esteu aquí a la sala de plens de l'Ajuntament de Tiana i els que ens esteu seguint també per via telemàtica. Si som a principis de gener i hem passat les festes i això és Tiana i la sala de plens, això és la roda de premsa com cada any del Tiana Negra, que ja arriba i que estem molt contents d'anunciar-vos aquesta nova edició, una edició on el fil conductor és el true crime i les històries reals. Jo com a periodista crec que m'emociona també aquesta pulsió de l'actualitat. El crim de la Guàrdia Urbana serà una de les, jo crec que de les taules que copsarà com més atenció i com a periodista a mi la part aquesta, el vessant aquest d'actualitat que té l'edició, que té aquesta edició del Tiana Negra, doncs em fa especial il·lusió, com combinem la ficció amb la realitat i per tant tenim aquesta nova edició, veieu aquest cartell del Ferran-Gos, del dissenyador, molt diferent. L'any passat, si recordeu la imatge, que era el fil conductor era el còmic, era un cartell molt basat en uns dibuixos de línia clara com de còmic. Doncs aquest any fem el salt una mica al True Crime, amb un festival que es va renovant, que està plenament consolidat, que va evolucionant. Vull destacar també que no és només un festival de novel·la negra, és un festival de novel·la en català, en un moment en què totes les dades apunten i ens diuen que hi ha un retrocés de la llengua i que per tant l'hem de defensar i per tant des d'aquesta militància presentem una nova edició del Tiana Negra. També amb aquesta vocació de promoció de la lectura, amb aquest projecte municipal, estem encetant el Pla de Lectura Municipal, tot el projecte del Tiana Llegim que hem encetat aquest any, doncs també la novel·la negra és un fil conductor també per portar-nos cap a la lectura, cap als nous lectors també, i ho hem d'inserir cap aquí. I des del punt de vista també municipal, ara donaré la paraula a la directora i ens parlarà més del programa concretament d'aquesta edició, la vinculació amb el poble, com vinculem un festival plenament consolidat amb la ciutadania. Jo crec que el True Crime serà un esquer també per ampliar, per portar més assistents també a la sala, perquè aquestes temàtiques d'actualitat de vegades faciliten també que sigui una porta d'entrada per entrar al festival. A persones que potser li puguin fer una mica més de por, que de vegades fa respecte, doncs crec que pot ser una manera. I l'altra és totes les activitats que fem al carrer. I l'any passat vam fer una ruta negra. Aquest any no és una ruta, sinó que és un esdeveniment fixe perquè recreem el segrest a l'oficina de la Caixa als anys 50, en el qual un maqui, el Quico Sabater, va entrar en una de les oficines i ho recrearem en viu i explicarem com van ser aquells fets. I després també el Cluedo, que fem cada any pels carrers del poble, amb un joc en el qual has de descobrir qui és l'assassí. En el programa que repartirem aquests dies a totes les cases doncs hi ha les instruccions per poder participar. La idea que tenim que el festival s'insereixi bé al municipi que l'acull i que l'organitza. I això és tot. Dono la paraula a l'Anna, la directora, que ens explicarà el programa d'aquest any. Moltes gràcies, Isaac. Bon dia a tothom, els que esteu aquí i els que esteu a l'altre costat de la pantalla. Bé, com deia l'Isaac, el festival cada any es renova, cada any evoluciona. És la 12a edició, evidentment està plenament consolidat, però hem de trobar camins diferents i nous per anar-lo posant al dia, per anar sorprenent una mica sempre l'espectador i l'assistent al festival. Per tant, això del True Crime, que ho hem pensat molt bé, ens sembla que era molt normal que ho féssim aquest any perquè realment està en boga absolutament. Cada vegada es publiquen més obres, cada vegada és més del domini públic, li interessa moltíssima gent i la prova és el programa Crims del Carles Porta, que és absolutament, desborda totes les previsions. I aleshores tenim dues taules que parlen del tema. La primera serà el divendres, el dia de la inauguració, on tindrem 3 llibres molt interessants, un llibre sense càstig del Jordi Grau i de la Tura Soler, que ens parla de manera
realment esgarrifosa dels crims impunes, ens explica 10 crims impunes que no hi ha hagut manera de castigar ningú, de culpar ningú, o sigui perquè els culpables no han aparegut o sigui perquè no hi ha hagut prou proves, i això és bastant esfereïdor. Després tenim un altre llibre que també ha escrit la Tura Soler en col·laboració amb el forense, el doctor Narcís Bardalet, on precisament ens explica tota la seva trajectòria durant tota una vida d'ocupar-se dels morts i de treballar amb la mort, i també és molt interessant. I després tenim la Fàtima Llambric, que ens parla dels brots de narcosocietat, és a dir, ens parla de la presència dels narcotraficants, de la droga i del tràfic de drogues en el nostre entorn més proper, i això també esgarrifa molt, i per tant jo crec que serà una taula molt interessant perquè a més les persones que hi seran ho són ja per se i tenen moltes coses a dir. I després tenim a la tarda de dissabte aquesta taula sobre el crim de la Guàrdia Urbana, que realment ha estat, ja fa anys que està a la palestra, i tothom sap qui és la Rosa Peral en aquest país, i jo crec que sí, que pot ser un motiu per portar gent, engrescar la gent de proximitat, és a dir, la gent del Tiana i dels pobles del Maresme, i també altres persones, perquè entre la sèrie que aquest any han estrenat a Netflix, entre la polèmica al voltant de les coses que continuen fent la Rosa Peral, hi ha molt per dir, i tindrem aquí 4 persones molt interessants que moderarà la Gemma Linyan, que són un d'ells l'advocat de la víctima, vull dir que això crec que pot aportar moltes coses interessants, 2 dels periodistes que hi han treballat, entre els quals el Toni Muñoz, que és el que ha escrit el llibre Solo tú me tendrás, i després hi haurà una de les documentalistes del programa Crims, que com sabem va dedicar un programa doble al crim de la Guàrdia Urbana. Per tant, aquest any aquest és el fil conductor, l'any que ve en serà un altre, cada any és un diferent, però ens fa una especial gràcia perquè sabem que el morbo que generen els crims reals és molt gran a la societat, i ens fa gràcia que el Tiana aquest any sigui això. Però, evidentment, no oblidem la literatura, perquè al final el festival és un festival literari, i aleshores tenim la participació, com sempre, d'una sèrie d'autors que nosaltres sempre intentem, atès que el Festival de Tiana és el primer de l'any, sempre intentem que siguin les màximes novetats possibles, que molts dels autors que vinguin, els màxims possibles, siguin la primera vegada que participen en un festival, vull dir que les seves novel·les d'alguna manera s'estrenin aquí. Ja hi ha moltes editorials que ho fan expressament i publiquen moltes novel·les negres al desembre o al gener, precisament pensant en el Tiana negre i després, evidentment, amb la BC negra que ve tot seguit al febrer a Barcelona. Entre aquestes taules tenim, evidentment, la que sempre ja és una taula clàssica dels 4 negres i un saxo, que la tenim el dissabte a les 11 del matí, on hi haurà la música del saxo, on hi haurà lectures de les obres, i on tenim 4 autors, el Josep Torrent, la Cristina Malagelada, el Marc Font, que debuta amb una novel·la que ha publicat La campana, que es titula La modista de Gràcia. Jo crec que té gràcia, encara que sigui un joc de paraules una mica tonto, però que té molta gràcia. I també hi haurà la Sandra Freijomil, que és una de les autores que ha participat en una antologia de llibres del delicte que es titula Elles també negregen. Després, la següent taula, a nosaltres és una de les coses que també ens interessa molt. Els interessa, com ha comentat l'Isaac, des del consistori de Tiana, però també a tots els interessats en la literatura, negra o no negra, és un dels cavalls de batalla i és interessar els joves en la lectura. I, per tant, crec que és pertinent que, si podem, cada any tinguem una taula de joves. Aquest any també és així, ja ho vam fer l'any passat, i a més, amb la particularitat que aquest any una de les autores, que és l'Empar Fernández, ha fet un club de lectura a la Biblioteca de Can Baratau, que precisament va ser ahir, la sessió va ser ahir. Els nanos que s'han volgut apuntar han llegit una obra i després vindran al festival a fer preguntes a l'autora, que això no ho havien fet mai i crec que pot ser interessant per implicar-los, per fer-los venir, els nanos i potser els seus pares també, per fer-los venir i per intentar promoure la lectura entre els joves, que és una de les coses que en aquest país sempre anem dient que s'ha de fer, però com es fa? No és fàcil. I aleshores crec que totes les iniciatives que es prenguin són interessants i a Tiana ho fem. Després tindrem la cadira d'orelles. La cadira d'orelles també és un clàssic del festival, on faré una entrevista. A vegades tenim 2 cadires d'orelles, de vegades n'hem tingut 3, aquesta vegada en tenim una perquè no ens donava l'horari per més, però jo crec que és molt interessant aquest any perquè també dedica un espai a l'assaig.
I jo crec que un festival com el de Tiana Negra, que vol ser rigorós, que vol ser seriós, que no vol entrar en una dinàmica només lúdica, sinó que vol aportar coses per al gènere i per l'estudi del gènere, doncs que vingui un estudiós com l'Àlex Martínez Escrivà i parlem d'assaig del seu últim llibre que es titula Interrogatoris i que fa unes entrevistes en profunditat a tota una sèrie d'autors i experts europeus, em sembla molt, molt interessant. Evidentment, a la tarda també tornem a tenir taules. A la taula tenim una taula del passat al futur, que a mi em fa una especial il·lusió perquè les 3 novel·les que s'hi presenten, els 3 llibres, perquè un és un llibre de relats, m'agraden molt. És una taula on hi haurà el Jordi de Manuel, l'Àlex Martínez Escrivà i hi haurà el Silvestre Vilaplana, que jo crec que tant el Jordi de Manuel com el Silvestre Vilaplana són 2 de les veus més potents que tenim avui en dia en narrativa negra en català, i aleshores parlarem de 3 novel·les, una ambientada en el passat, una ambientada en el present i una altra ambientada en el futur. I aquest serà el lligam que ens permetrà vehicular el sentit d'aquesta taula. Tindrem una taula que diu la riquesa del gènere. Home, la riquesa del gènere vol dir que vindran autors de la talla de Lluís Anton Baulenes, l'Andreu Martín, després hi haurà la Maribel Torres, que és una autora recent, però que jo crec que s'està fent un lloc important dins del món negre, i també vindrà la presentació d'una nova col·lecció, el que s'anomena la Biblioteca Clandestina, de l'editorial Clandestina, que aporta sobretot traduccions d'obres, algunes del passat, en llengua catalana, però obres d'aquelles que s'han oblidat injustament i que convindria que tothom coneguéssim. D'on venim? D'on ve certes novel·les? En què podem recolzar-nos del passat? Doncs són obres molt interessants i crec que es mereixia la presentació dins del festival. Tot això pel que fa, d'alguna manera, a les presentacions. Però després tenim altres coses. Tenim, a primera hora de la tarda de dissabte, tenim un monòleg que representarà una actriu que és la Padi Padilla, un monòleg escrit per l'Ada Castells, que té relació amb un conte que està inclòs en aquesta antologia que abans he esmentat, Elles també negregen, i que és un monòleg que dura uns 20-25 minuts i jo crec que és molt interessant de veure i que em penso, si no m'equivoco, que com a festival debuta a Tiana. No sé si després hi haurà altres llocs on es representarà, però com a festival debuta a Tiana i això també ens agrada. Això que diem, fer-ho al gener, va molt bé en aquest sentit. Tenim el Trivial, no podíem estar sense el Trivial, a última hora per tancar el festival, la sessió de dissabte, tenim el Trivial negre del Tiana, amb tota una sèrie de preguntes que ha preparat amb molt d'amor i amb una mica de ganes de fer-ho difícil el Jordi Fernando, i aleshores ell i jo ho presentarem i farem les preguntes a la gent. Hi haurà llibres de premi, com sempre, que ens han cedit algunes editorials, com són Pagès, com és l'editorial Meteora, com és Crims.cat, com és La Campana, vull dir, són una sèrie d'editorials que han cedit llibres per poder fer aquests premis, i després hi haurà això que crec que no em deixo res, em sembla que no em deixo res, jo diria que no, hi haurà el diumenge, el que abans us comentava l'Isaac, aquesta mena de, no sé si dir-li representació o explicació o la història de l'atracament d'en Quico Sabater, un personatge prou interessant, i prou interessant en el conjunt dels fets, dels maquis, etc., a Catalunya, i després hi haurà el Premi del Joc de Pistes i els enigmes. Sí que m'he oblidat 2 coses importants, perdó, m'he oblidat els premis. M'he oblidat que, evidentment, el divendres donarem el premi, com sempre, el Premi Memorial Agustí Bahí Vila de Tiana. Ja tenim guanyador, que no es pot dir, ja l'embargarem, la informació ja l'embargarem en el seu moment, però us puc garantir que és una novel·la molt negra, molt fosca i molt sui generis, molt potent, molt, que estem molt contents d'haver trobat, ens agrada molt en aquest premi trobar noves veus i trobar gent que és capaç d'escriure coses que et cridin l'atenció i que no siguin massa repetitives, que tinguin una idiosincràsia pròpia, i això ho hem aconseguit amb el premi d'aquest any. I després un premi que a mi em surt de l'ànima, que és el Premi a la Trajectòria, que és la segona edició, on tampoc us diré
qui ha estat premiat, però que crec que és de justícia homenatjar, sobretot en aquests moments en què també hi ha feines o hi ha circumstàncies que es deixen de banda, certes feines com la de traducció, que jo crec que, tot i que ara es reconeix més, però no se li atorga tota la importància que té, i d'altra banda, l'edatisme. Em referia a la gent d'una certa edat que ha dedicat tota la seva vida a fer literatura, ha guanyat tots els premis, ho ha fet tot i ara gairebé ningú no se'n recorda. I en canvi som d'autors d'aquests autors perquè sense aquests autors no estaríem on estem. Indefectiblement, la història de la literatura és un contínuum i sense aquests autors no seríem on estem. Per tant, tenim 2 premis que a mi m'agraden molt, però que també, de moment, són una incògnita i no es pot saber. I crec que ara sí, que no m'he oblidat res. Jo crec que tenim un Tiana Negra molt apretat, molt emocionant i espero que, com sempre, d'una manera o altra satisfagui. Vendrem llibres, ja ho sabeu. La idea també és que el públic pugui parlar amb els autors, pugui generar una sinergia, no? I vendrem llibres, que al final també es tracta d'això, no? També es tracta de vendre llibres, perquè, bueno, les editorials volen vendre llibres i els autors també volen vendre llibres. I em sembla que ara sí que no em deixo res. Molt bé. Alguna pregunta? Sí. No, la importància que dèiem, no? Hi ha noms precisament de renom, no? Autors importants. No sé què significa per vosaltres un festival que ja està consolidat, que neix a Tiana però que s'ha fet universal, no? I conegut per tot el país. No sé vosaltres, no? Quina valoració feu de totes aquestes edicions. En veu aquesta que, com deies, no serà molt potent a nivell del true crime, que ara està com molt a l'alça, no? Que ha fet arribar el gènere a totes les famílies. Una miqueta com valoreu tota aquesta trajectòria que heu tingut arribar fins a aquest noms tan potents com els que porteu aquest any? Bueno, per la meva part, a veure, jo he estat vinculada al festival des del primer dia, des de la primera edició. Puc dir que no m'he perdut, evidentment des que soc directora no, però abans tampoc no m'he perdut ni una taula, ho he vist tot, sempre. I, home, la valoració és molt positiva i, a més, hi ha molta feina al darrere. Vull dir, el Sebastià Benàsser, que va ser el director els primers 7 anys, la primera alcaldessa, l'Ester Pujol, que al final va ser una iniciativa seva, després amb la Marta Martorell també vam continuar, ara amb l'Isaac Salvatierra continuem. Vull dir, jo crec que al poble de Tiana tothom sap què és el festival i ho sap, com tu deies, tothom de fora, no? I això és per diverses coses. Primera, perquè el festival és el pioner del país tret de l'ABC Negra. És el més antic, no? 12 anys no és poca cosa, vull dir, continuar amb una activitat d'aquesta categoria en un indret que tampoc és una població gran, no? Vull dir que és un indret petit, no? És molt meritori, vull dir, per part de l'Ajuntament voler continuar sempre i per part de tothom que hi ha participat, molta gent durant molts anys, no? Però pensa que el Tiana Negra el coneix tothom, o sigui, el Tiana Negra en el món de la novel·la negra és solvència contrastada, perquè és el primer, perquè va omplir un buit en un moment en què no n'hi havia i, a més, perquè es dedica bàsicament i de manera reivindicativa a la literatura negra en llengua catalana. I per totes aquestes coses, i jo crec que per la boníssima gestió que va començar fent el Sebastià Benàsser 7 anys, no durant 7 anys, jo crec que el festival es va posicionar de seguida. És una mica l'avançada de l'ABC Negra, també per dates, i home, per mi el balanç és molt positiu i jo crec que no hi ha cap altre festival al país, com a banda de l'ABC Negra, que ja juga una altra lliga, òbviament, cap festival que es pugui comparar. No sé tu com ho veus. A nivell de visitants, voleu superar després, no sé quants vau tenir l'any passat, o si això també us aporta una mica, anem a tirar més per aquí per aconseguir que més gent encara vingui al festival. No, recollir una mica el fil de l'Anna, crec que està el sol fet que el festival ja estigui celebrant la 12a edició i és la prova d'aquest lideratge que ha tingut i d'aquesta referència i d'aquesta excel·lència a la qual ha arribat. A nivell d'assistència de públic, doncs la sala sempre ha estat plena i sempre hi ha hagut una assistència molt alta, i a nivell de repercussió
des del punt de vista de l'interès mediàtic doncs també és molt alt. Jo crec que aquest any també serà una edició amb molta participació, també per aquesta conjuntura d'aquest fet més vinculat a l'actualitat, que jo crec que això pot ajudar, però tampoc no ens marquem com a repte augmentar amb xifres, sinó fer un festival de qualitat, que per nosaltres és el més important i crec que és el que assolim any rere any. Bueno, això, clar, sí, hi ha el monòleg aquest, que sempre hem tingut teatre, d'alguna manera sempre hem tingut teatre de moltes formes i fet per molts col·lectius diferents a Tiana, però aquest any sí que hi ha aquest monòleg, i que això evidentment és una novetat, perquè això es pot fer una vegada. Després, clar, la cosa del true crime no és la primera vegada que a Tiana tenim llibres de true crime. Ja han vingut, la Tura Soler, el Jordi Grau, ja han vingut, però sí que aquest any potser es podria destacar com això, com a leitmotiv del festival. I després, bé, els premis també són importants, perquè com que això que deia una mica l'Isaac, com que el festival és pioner i exerceix un lideratge, doncs jo crec que els premis que es donen aquí són uns premis que també es poden valorar amb una solvència contrastada. I en aquest sentit també em sembla interessant. Bueno, clar, sí, evidentment, la recreació de... Clar, això sempre interessa molt, i això interessa molt sobretot a la gent de Tiana, a la gent dels voltants, vull dir, la gent del Maresme segurament li interessarà molt, no? O sigui, aquí amb el vermut. Sí, efectivament, com deia l'Anna, un festival... Perdó? Sí, canvia la càmera. No, efectivament, com deia l'Anna, un festival on l'accent el posem aquest any amb històries reals i el true crime, en el qual aquests fets d'actualitat potser que han generat més interès també ens serveixen com a punt de partida d'aquest festival, i efectivament des del punt de vista de com movem a la ciutadania i com vinculem el poble amb el festival, també ho recreem explicant com va ser l'atracament a la Caixa als anys 50 amb el Quico Sabater, un maqui que va passar per Tiana i va fer un atracament aquí a l'oficina bancària que teníem al poble. Sí, efectivament. Aquest any, això no ho havíem dit, ho expliquem ara, vinculat per aquesta situació de la llengua catalana, que ens diuen totes les dades i tots els estudis, doncs creiem que justament per això, perquè no és només un festival de novel·la negra, sinó de novel·la negra en català, també per responsabilitat i per aquesta militància que sempre ha tingut el festival, llegirem un manifest al principi del festival de compromís amb la llengua catalana, perquè quedi, jo crec que no hi havia cap dubte, però també perquè en aquest espai més protocolar i cerimonial de la inauguració del festival, doncs també el festival també es posicioni i no es mantingui neutre, i de fet ja s'hi ha posicionat aquests 12 anys, però ens semblava que ho havíem de fer d'una manera més explícita i llegirem un manifest. Molt bé, doncs moltes gràcies i us convidem a assistir al festival. Moltes gràcies a tothom.